Una vegada obtinguts els resultats de la teva cerca, pots exportar el document o documents que t'interessin mitjançant un fitxer RIS. Selecciona el document o documents i fes clic a Export. Selecciona l'opció RIS. A la pantalla següent, comprova les dades per a l'exportació. Fes clic a Export. Es genera un arxiu en format RIS que queda emmagatzemat al teu ordinador. Per incorporar el document o documents a Mendeley ho pots fer de dues maneres. Arrossegar l'arxiu a la part central de All References o fer clic a Add New Files from Computer i seleccionar l'arxiu. Les dades queden incorporades automàticament. Revisa que les dades descriptives siguin correctes: títol, autor o autors, data, etc. En cas que no s'hagi importat qualcuna d'aquestes dades, la pots afegir manualment.